La Unitat Aeronaval de Vigilància Duanera centra la seva activitat en la lluita contra el narcotràfic i l'evasió dels impostos. Aquí a les Illes compta amb una seixantena de funcionaris i tres embarcacions. L'objectiu principal és evitar que la droga, que circula per via marítima, entri al mercat a través de les costes de les Illes Balears. Són dues de les tres patrulleres que Vigilància Duanera té a les Illes Balears. Són aquí, al Port de Palma, la tercera, a Eivissa. Realitzen patrulles rutinàries i participen de les operacions que persegueixen delictes i infraccions de contraband. I precisament les Illes, per la seva situació geogràfica, són porta d'entrada al mercat europeu. Digamos que hay varias rutas, unas vienen directamente del norte de África. La cocaína viene a través del estrecho. Y luego hay otro tipo de contrabando, como el tabaco, que muchas veces viene en sentido contrario, viene de China o de países del este. A dia d'avui ens confirmen que hi ha diferents investigacions contra el narcotràfic en marxa. L'èxit de l'operació passa per evitar que la droga que circula per via marítima entri en el mercat. Si no se recupera la mercancía, pero esa mercancía no entra dentro del mercado, para nosotros es un éxito. És el que passa en algunes ocasions quan els infractors es desfan de la droga tirant-la a la mà. No és el cas, però, d'aquesta actuació que veus en imatge. Succeïa el juny de l'any passat a la costa de Huelva i es realitza en el marc d'una operació europea en la qual participa un dels agents de la Unitat de les Illes. S'interceptaren més de 2.000 quilos de xix. El momento más complicado, sin duda, es el abordaje. Y si la condición es mala y encima no tienes asideros buenos, pues es el momento un poco de más tensión que pasamos. Una vez que ya estamos a bordo, pues ya sabemos, lo tenemos muy trabajado, ¿no? Però Vigilància Duanera s'encarrega també de perseguir el frau fiscal i duaner, el més comú, el que té a veure amb l'evasió d'impostos.